per a que la nostra amiga la serp no estiga soles, anem a fer un cocodril. El material que anem a necessitar és un got amb aigua, un altre per a posar la pintura, un pinzell, tres tubs de cartró, silicona líquida, un llapis, tisores, cúter i, si no tenim ullets mòbils, farem els ulls amb cartolina blanca i filtro de color negre. Comencem. Agafem un cartró i les tisores. Esta serà la part de davant, la boca. Tenim que fer un triangle en les dues cares. Així i ahí. Queda així. Després fem triangles menuts per a fer les dents. Ja tenim una part feta. Continuem. Amb esta agafem el llapis i dibuixem dues línies. I dos més. Amb el cúter tallem. Després, amb les tisores, fem un tall al centre. I ja tenim les patetes. Ara, dibuixem uns triangles en l'altra part. I els tallem amb el cúter. Ara alcem els tallem. I ja tenim l'altra part del cocodril. Per últim, anem a fer la cua. Amb el llapis dibuixem dues línies paral·leles. I retallem. Anem a fer un cercle.
fins l'altra línia. Ja tenim la cua del cocodril. Agafem la cua, val? Doblem. I posem dins. Aquesta doblem. I ara pintem el cocodril. Una vegada ja el tenim sec, sols ens falta els ullets. Si no tenim ullets, farem els ulls amb cartolina blanca, dos cercles, dibuixar-los, i amb filtro de color negre, dos cercles més menuts. Retallem els cercles. Amb la silicona líquida apeguem el cercle menut al gra. I per últim, apeguem els ulls al cocodril. Un. I dos. I ja tenim el nostre cocodril per a jugar amb la serp.